Bona tarda. Perdoneu. A la secció setena, avui, i sobretot gràcies, hem organitzat, o tenim l'esport de poder tenir amb nosaltres, el doctor Daniel Cardona, ex-farmacèutic de l'Hospital de Sant Pau. Jubilat, entre cometes. Però que ha sabut combinar el que és la seva passió per la ciència farmacèutica amb la seva passió per l'excursionisme. I avui ens parlarà de quan feien servir ganyips i litines durant les excursions d'alta muntanya. Que m'han dit que és una xerrada molt entretinguda i que té molt d'èxit. Ah, sí? T'he dit-ho dit. A mi m'arriben les comandes aquestes, no? I, per tant, bueno, ja et felicito d'entrada i he disposat aquí a prendre la tota història dels ganyips aquests, que he hagut un feliç. Jo també, jo també. Perquè jo soc d'una babana d'Espanya. Molt bé. Miquel, Carles i el Santi, moltes gràcies per fer això que ens vau proposar de poder fer aquesta xerrada. Intentaré anar a poc a poc, aviseu-me si vaig molt ràpid, aixecau la mà perquè m'esvero i llavors vaig massa ràpid. Passo a l'altre costat, per tancar seguint aquest. Bé, no, aquest pròleg no l'havia fet ni el... Aquesta xerrada la vaig fer... Sí, sentiu-me, no? La vaig fer als antics alumnes de Sant Pau, és una associació de jubilats, de metges, farmacèutics, infermeres, i ens trobem una vegada al mes, i la vaig fer per primera vegada allà. I, bueno, van dir, vas una mica massa de pressa, intentaré anar més a poc. Aquest pròleg no el vaig presentar allà. És a dir, per què en una societat com aquesta, amb un títol que és poc sèrio, no? Vull dir, quan feien servir ganyips d'alta muntanya, la gent va lligar allà. I tot va venir de que els cirurgians, ara fa 15 anys, si el Carles se'n recorda, van començar a fer les laparoscòpies per operar els nens de colon dret. Inflaven molt i llavors fallaven moltes anastomosis, quan tens un colon dret i el treuen, i anastomosis ili-colon transvers. I llavors l'ili fallava i el malalt se'n tenia que anar durant 6 mesos amb una bossa d'iliostomia molt productiva, les bosses són de 300 mil·lits i tenia que canviar-ho 4 o 5 vegades al dia, i revisava el tema vaig veure que el sodi tenia una funció importantíssima. És a dir, la majoria de malalts prenien fombella o beri, que el sodi és molt baix. Llavors, només canviant el suero oral, que el coneixeu, i posant més sodi, és a dir, fer una dieta més salada, per dir-ho així, millorava espectacularment i disminuïa el volum de les ileostomines. Això em va fer pensar que quan érem joves fèiem els litines, els socis del centre, dels centres que és a Catalunya, quan fèiem els veterans, em diuen, escolta, quan vagi a l'excursió heu de portar tres coses. Els ganyips, els litines i després una llimona quan tenim la boca seca, que va bé. Llavors, a partir d'aquí ens vam animar. I això ho he fet servir molt. He fet la travessa del Pirineu, a la segona nacional, des de Capdíguer a Salardú i Salardú a Portbou, sense pals, ni equip de pollo, ni res de res, i a seco, I hem anat aprenent una mica sobre la marxa. I per recordar això, us volia portar dues diapositives que en aquests moments tenim un problema sèrio, que és el canvi climàtic. Fixeu-vos-hi a l'esquerra, la bretxa rodant, el 2012, encara està pitjor, i fixeu-vos-hi a la dreta la quantitat de neu que hi havia el 75. Ja sabeu que la neu, tot això és a més. L'índex que explicarem serà la introducció, regulació de l'equilibri hidroelectrolític, ingesta hídrica, aparell respiratori, suor i ronyons, el fenomen de la suor, conseqüències clíniques, concepte d'hidratació, hidratació en una excursió d'alta muntanya, definició de begudes isotòniques, fins al 2012 va ser una mica perdut a nivell legal, que us ho veureu, i calòrica, segons l'europea, el paper del sodi en les begudes que estan servint més, l'isostar, l'aquarius, el flectomín i litines. Litines no, posem entre parèntesis, aquestes fa servir molt poc ara. Quantes calories necessitem una excursió d'alta muntanya? El paper dels ganyits i litines ara fa 40 anys. Recomanacions generals per ingesta i hidratació. I què diuen les altres societats científiques sobre això? I a l'última hora, aquest any, he fet una enquesta amb uns companys nostres cada any, allò ja
fem un pic del Pirineu, tota la colla, que fa 40 anys que sortim. Jo ja fa 8 anys que no puc fer-ho, entre la tercera pròtesis que m'han posat, i en aquests moments no puc fer alta muntanya. I llavors li vaig dir a un company, escolta, fes-me un favor, agafa'm la temperatura i l'humitat a diferents punts de l'excursió i farem una enquesta a veure si us hidrateu bé o us hidrateu malament. I al final és el resultat d'això, que és molt pràctic. És interessant perquè realment no oblidem gaire. És molt interessant a nivell clínic. La deshidratació pot produir accidents de la baixada, sobretot, i desorientació. És a dir, que tu el mapa en aquest moment no saps on estàs, i és complicat, és bastant senzill. Avui s'ha posat de moda, com heu vist, els ultrarrides aquestes, l'olla de Núria corrent allà, tota pastilla, no? I veus que porten la motxilleta aquella amb l'aigua, amb un campany, i llavors prenen els gels, moltes sí que és a França, no? Que prenen aquells gels, i com pot anar bé allò, una dieta hipercalòrica amb sucres o glucosa, és hiperosmòtica, no? Però el que passa amb els bombers baix, nosaltres el que farem és l'alta muntanya que fem, els normals, els que anem normalment a l'alta muntanya. Aquesta poca tensió, hem dit abans, amb dos fenòmens, ens ha perjudicat en la sensibilitat muntanyenca, augment del cansament, fatiga muscular, pèrdua de la tensió i accidents. La pèrdua de líquid a causa de l'exercici pot produir tres situacions, això potser repetiré dues o tres vegades, m'heu de perdonar. Deshidratació, quan la suor és superior a l'ingesta de líquids, hipohidratació inicial per poca ingesta abans de marxar a l'excursió, més la deshidratació per l'exercici, preescalfament excessiu i l'hiponatremia en context d'un exercici prolongat amb molta suor, ingesta excessiva de líquids. A nivell pràctic, jo puc dir que sembla una tonteria, però l'hiponatremia, quan fas una excursió d'alta muntanya, tens molta set i després, quan arribes a baix, si veus aigua, i és aigua sense sal, comences a beure aigua i no fas pipí, és a dir, que fas una hiponatremia. I que això, molt poca gent ho sap, però que pot a la llarga ser perjudicial. Recordem la regulació de l'equilibri de l'ingesta hídrica, l'aparell respiratori i les pèrdues que podem tenir, el suor, dependrà de la temperatura i l'humitat externa, o ronyons, que també dependrà dels diferents, si ho bevem o no bevem aigua. A mi em va sorprendre, us en recordeu allò que sempre dèiem nosaltres, beure aigua quan no tingui set. Això ara està, no és bo. Fixeu-vos-hi amb la marató de Boston, que era el 2002, va haver una senyora que va morir, i que a l'horari de 9 fins a 2:15 es podia arribar, les temperatures i humitats eren de 12 graus i 96 i que feia fred. Llavors el que passava que la gent anava molt abrigada i hi havia la condició que bevien molt de líquid per tindre por de la deshidratació. Hi havia aquesta filosofia. Fixeu-vos el resultat. Es van fer 766 corredors o corredors, acaba la carrera un 64%, i l'edat, homes i dones, eren aquestes, 40 més o menys i 36. La duració dels homes és igual, l'altre 4 hores i mig, 4 hores i mig. I la majoria, això és important, feien doping. Utilització antiinflamatoris i ibuprofè. Quasi la majoria de gent feia una setmana abans que prenia ibuprofè per evitar el cansament o les agulletes. I arribava, hi havia una alça de sang que només van complir un 64%, o van acceptar de fer aquest estudi un 64%. Els estudiosos definien com a hiponatremia moderada menys de 135 mmol per litre i hiponatremia severa quan això estava entre 120 i 130. Els resultats va ser que, fixeu-vos-hi bé, 7 persones es miraven l'augment de pes, o sigui, abans i després de la cursa. Els que havien augmentat més el pes, de 3 a 4,9 quilos, 7 persones que havien augmentat aquest pes, hi havia 5 corredors o corredores que el seu sodi en sang era menys de 135. I d'aquests 5, n'hi havia 2 que eren hiponatremies severes, amb valors de menys de 120. Per tant, hi havia, sorprenentment, 2 corredors que, malgrat que tenien aquest augment de pes, no tenien cap hiponatremia que sigui relacionada. El decés d'una senyora de 28 anys després de la cursa va ser, segons els clínics, van ser degut a aquesta hiponatremia severa que van tenir. Llavors, l'estudi acaba dient que l'augment de pes de l'aigua, l'estudi aquest del marató, beure aigua durant la carrera més de 3 litres, baix índex de massa corporal, un IMC, em sembla que era inferior a 20, el temps de duració de la marató,
I cap relació van trobar ni amb els ibuprofens ni amb les composicions de les begudes. Si això està, no, no hi havia cap relació. L'hiperglicèmia moderada produeix nàusees, sense vòmits, confusió, mal de cap, i la severa sí que verdament pot arribar a fer la mort. Vòmits, somnolència, problemes cardiorrespiratoris, edema cerebral, convulsions, com i mort. Però el problema més greu, malgrat tot, que no estava lligat amb la maratona, eren els cops de calor. Jo, a nivell personal, amb aquesta vida d'excursionista, em vaig tenir un cop de calor. Vaig fer la GR7, que va de Fredes a Andorra, a peu. I l'etapa entre Coll de Jou i l'Ermita Puigcerver, que està sobre Reus, entre que vaig tenir diarrees el dia abans, ens havien donat un menjar malament en un dels refugis, després portava un poc aigua, era un mes de setembre, hi havia molt poca aigua, bueno, vaig tindre un cop de calor important a l'Ermita Puigcerver, que els meus companys deien que traies espuma per la boca. Vaig, sóc que portava dos o tres taronges amb la poma i vaig servir el sotlló, però van dir, escolta, això és un cop de calor degut a aquesta manca entre la diarrea i la manca de líquid durant, la sortida. En aquest moment, l'axioma d'Estats Units és la set és una guia per veure i no veure encara que no tingui set. Allò, veure una guia, en aquest moment ja no està de moda, sinó que la set pot ser una guia de poder anar millor. La producció d'aigua endògena, com sabeu, l'oxidació, és a dir, el que mengem, l'oxidació, la combustió d'hidrats de carboni, lípids i proteïnes, per l'oxidació d'aigua, estan més que siguin més o menys 300 mil·lilitres d'aigua. Per tant, quan nosaltres fem l'equilibri hidroelectrolític, les entrades també entraran aquests 300. A nivell respiratori, la variació de la velocitat de respiració per l'alçada i exercici, segons el Messones, que és un especialista en estudis d'alta muntanya, en reposar a nivell del mar, una persona inspira i expira 6 litres d'aire saturat, una persona per l'alçada amb aire sec i exercici, i és quasi 60 litres per minut. Per tant, atenció, que això pot ser moltes pèrdues. Sobrement, el fred i la pèrdua d'aigua, hi ha una disminució de la pèrdua d'aigua, ja que l'aspiració a una temperatura menys 37 necessita menys vapor per saturar-se. Quin és un bon anàlisi? El pipí. Acabeu una excursió en els teus deshidratats, en pipí és espès. No? Hasta el dia a dia es pot veure, no? Si no veus prou aigua. No? La pressió oral és molt important. Una persona normal en repòs necessita 50 minuts hora d'aigua. Bevem poc dèficit d'aigua en el nostre organisme, retenció de l'aigua per incrementació de l'hormona antidiurètica, reabsorció d'aigua i les diuresis mínimes són 0,5 minuts per quilowatt. Tot això, l'accés d'aigua en l'organisme, augmenta l'eliminació de l'aigua, diuresis, una hiposmòdica, que és la de l'esquerra, que és la normal, i la que està més concentrada és la hiperosmòdica. També hi ha un fenomen important saber l'aigua corporal que tenim, és a dir, els que estem, el Carles, hem estat a l'hospital, quan estàs a la secció de neonats, sempre la hidratació i les condicions parentals són urgents perquè un neonat té un 80% d'aigua. I, per tant, la hidratació i l'alimentació és bàsica per tirar endavant. Cosa de la nostra edat, que som una mica menys joves, és un 52% en homes i un 46% en dones. I que quan calculem l'aigua corporal d'una persona hem de tenir en compte que l'edat influeix en l'aigua que tens o no tens. Per tant, això és interessant. L'equilibri de balanç de líquid, fixeu-vos, el contingut de l'aigua en aliments són 700, beure 1.500, la respiració 350, l'aigua d'oxidació són 300, la fem de 150, això seria pèrdues, entrades i sortides, més o menys per fer un equilibri que serien 2.500 al dia una persona normal. El fenomen del suor, l'aigua facilita el transport ràpid del calor cap a la pell, refreda el cos de vaporar el suor directament per la pell, malgrat que la contracció muscular genera poca calor, la temperatura corporal augmenta poc. Però si la temperatura ambiental d'excursió està passant un fenomen molt important al Pirineu, que no havíem arribat mai a 2.500 metres a 30 graus mantinguts. Estaves a 24, 25, no? En dies d'agost, de calor, que baix estaven a 35. Ara, ja veureu, quan fem l'enquesta, estan 3 o 4 hores a 30 graus a 2.500 amb una sequera de poca humitat. Per tant, això influeix ja cada vegada més. Si la temperatura ambiental supera la temperatura de la pell en ambients, això el Miquel en sap més que jo, en ambients colors i humits, disminueix la capacitat de perdre calor per radiació i augmenta la temperatura corporal. Això torna a ser una mica
desequilibri amb temperatura normal en una Barcelona, per exemple, ara a la primavera, amb un clima càlid, ja fixeu-vos que són 3.300 la quantitat de líquid, i amb un exercici prolongat, com faria l'ultraraig, no les excursions d'alta muntanya, sinó aquestes ultraraigs que fan a la olla de Núria, poden perdre quasi 7 litres d'aigua. Si el balanç és impressionant, és una cosa que no m'ho pensava, però aquestes ultraraigs. I si fa dir que faci calor, és a dir, que faci una mica de calor, pot ser fatal. També el canvi de pes es fa poc. No? Si estàs ben hidratat, si augmentes un quilo, disminueixes un quilo, mínima, si disminueixes un 3% del teu pes, important, quasi un 5%, però això quasi no ho fem servir ningú. No pesa. Si no és una cosa del car Sant Cugat, que mateix, aquests ultraraigs abans de sortir, hi havia l'Oriol Cardona, que diu, és que he anat a passar-me abans i després, perquè efectivament calcula una mica la hidratació que tenen. Tornem a repassar el mateix, deshidratació quan la pèrdua de líquids causa d'exercici i excés d'ingesta de líquids, la hipohidratació quan la manca d'hidratació abans de l'inici d'excursió d'alta muntanya a causa d'una restricció d'ingesta de líquids, hiponatrèmia, excursió prolongada amb sudació abundant i una ingesta de líquids excessiva superior a la pèrdua de suor. I aquí posaria per ingesta de líquids amb poc contingut de sodi, molt important. Sigui perquè estàs d'alta muntanya, com ho diu molt bé Miquel, a les vaques, te'n vas al Parc Nacional de Pigues d'Europa i tens els cavalls, tens sal i tots els cavalls els tens allà, així que van perduts per la sal. La pèrdua del pes corporal un 2%, hi ha menys capacitat termorreguladora, però un 3% la temperatura augmenta, hi ha resistència a l'exercici, comença a haver rampes, marejos, tot això fa perdre una mica el nord si has de fer una travessia que és una mica obligada de no perdre, de baixar bé, que si rellisques et pots fer mal, per tant això és important de tenir un bon nen. Fixeu-vos-hi, teòricament, l'exercici muscular de mig marxa seria a temperatures diferents, 22, 26, 30 graus, pèrdues de 300, 500 o 900 mil·litres hora. Sí que això és important. Si això és això dels 30 graus, que fa uns anys no teníem 30 graus, i ara aquests companys, quan fan l'enquesta, veureu que, escolta, duren 2 o 3 hores de les 2 a les 4, amb 30 graus, a 2.000 i pico de metres, que jo no havia vist mai, però tenien el termòmetre i ho miraven. Les pèrdues d'electròlits són els diarrees o suor, les diarrees, recordeu, les liostomies perdien sodi un 50%, potassi i clor, i la suor, el que brilla més és el sodi. Aquest és un cas pràctic d'una excursió de Teresa al Pirineu que vam fer de Can d'Anxú a Bielsa, i una de les etapes era el refugi Ballón, que està a l'altra banda de Pentingosa, a l'altra banda de Sende Gallego, a la banda francesa, i que era molt pujar i baixar 1.000-1.500 metres des nivell dels colls. No? I quedaves a sota mateix d'un pic emblemàtic del Pirineu, que és el Pinyamal. És un pic que està a França, a Osó, és aquest que té de l'esquerra. I, clar, imagineu-vos, pujàvem aquest coll des de darrere, baixa fins a baix, torna a pujar aquí a l'Horqueta d'Osó, els noms estan en occità, i l'Horqueta d'Osó fins a baix abans. És una excursió de 7 hores 15 reals, no? Sense descans, és a dir, 15. I això quan érem joves ho podíem fer-ho, ara, complicat. Amb 20 quilos o 25 quilos a l'esquerra, que és una altra pel·lícula. Llavors, aquí, la temperatura era aquesta, i després, vam veure que teòricament el total era 4.048, restem 1.001 litre degut als 700 d'oxidació dels aliments i oxidació endògena, per tant, preguntarem aquests després de l'excursió d'aquesta si havien begut 3 litres durant l'excursió, no? Per una bona hidratació. Allò que deia Miquel, el sodi amb les begudes de rehidratació. És interessantíssim el sodi, però no solament el sodi, té que anar, per això els ganyips també anaven bé. El sodi sol no arregla la hidratació normal, necessita sucre, perquè el sucre el que fa la glucosa és absorbir més sodi a nivell de budell prim. Tant és molt important saber, no solament era beure aigua, que ho feia molt bé, perquè menjaves ganyips perquè tenies gana, les dues coses augmentaven bé. Estimula l'absorció de glucosa al budell prim, augmenta l'absorció d'aigua des del llum intestinal, resumint, millora la hidratació quan es consumeixin les solucions de glucosa amb sodi. El reemplaçament de les pèrdues de la suor amb aigua corrent provoca, si el vòmit, el volum ingerit és molt important, hemodilació i hiponatremia, que no està el mateix.
Jo sí que he passat, a nivell pràctic, moltes excursions que has passat molt de set, has begut molta aigua del refugi, que és poca sodi, i sempre tens set. Acabes amb una tònica Schweppes. Que aquest gruix amarg talla, o una cervesa, aquest gruix amarg et talla la set. Té que ser amargs. Ara, últimament, la gent portava ginseng en alguna excursió. I quan acabava l'excursió, més que per donar energia i tal, amb una mica d'aigua feia aquest gruix amarg que tallava una mica la set que podies tindre, perquè si no t'infles d'aigua. Tota la nit veus aigua. Aquí hi ha un estudi d'aquest senyor Chef, que va sortir en una revista d'esports, diu, sobre el balanç net de sodi respecte al balanç net de líquids, a les 6 hores després de finalitzar una excursió, la rehidratació era, les begudes eren el 150% de la pèrdua per suc, contenien de 0 a 100 mil·limols de sodi. Fixeu-vos-hi bé que la prova 0 encara tenia 7, és a dir, teòricament encara feia un balanç de líquids a menys 600. I la de 100, teòricament, ja havia recuperat la hidratació completa del que necessitava. És a dir, que el sodi és important i la quantitat de sodi és important. Aquest és un altre treball de que una beguda A contenia 60 mil·limols per litre de sodi i una altra comercial en rebia 23, també el 50, el 100, 150 i el 100 de pèrdues per la suor, i veiem que la que té més sodi es recupera més ràpidament la rehidratació. És a dir, que sembla que el sodi, la quantitat, i sobretot la quantitat, és important per rehidratar-se més ràpidament. La hidratació abans i un any després de l'exercici. Abans de l'exercici, correcta hidratació quan el pes es manté de menys 1 i més 1. L'osmolaritat plasmàtica ha d'estar entre 280 i 300. Recomanable sobre les guies beure 400 a 600 de líquids o 3 hores abans de l'exercici. Teòricament, al refugi, a més del cafè amb llet, hauríem de beure un got o dos gots d'aigua. És complicat, eh? El grup aquell sí que ho va fer. Però després, durant l'excursió, no van beure aigua. És a dir que no tenen set. És un problema que és que no tinc set, no? Durant l'exercici, finalitat d'ingerir prou quantitat d'aigua, fixeu-vos, és recomanable de 150 a 200 mil·litres cada mitja hora, 45 mil·litres, això no es fa, és difícil de fer. Abans es feia perquè baixava més aigua per rierols. I, clar, era, si tens que portar la cantimplora a dintre, tens mandra de treure la cantimplora. Malgrat que ara hi ha motxilles que estan a fora, no? I amb els rierols el que feies és, bueno, agafaves el got i va més aigua. Anaves, com ara cada vegada està més sec, hasta el Pirineu. És complicat, es veu menys. Jo, bueno, fer l'enquesta, doncs ho veureu, es veu molt poc. Després, l'exercici que no fa ningú és veure, rehidratar quan has de perdre la suor amb una altra vegada, i això és tard, perquè una marca no es fa. O sigui, la majoria de gent veureu que van prendre una cervesa després d'aigua del refugi que de sodi no em portava. I aproximadament un 50% a la nit es van tindre que aixecar perquè tenien set. Vull dir que, teòricament, no acabes de resoldre. I ho hem dit abans, l'aigua d'alta muntanya és pobra amb sodi. Jo sé si és pobre, veieu aquest refugi del Remolit, això està a la banda francesa, entre Lourdes, per dir-ho així, i la banda de Tossó. I aquí, quan tu entres al refugi i vols prendre aigua, et donen una pastilla de sodi, perquè ells recullen l'aigua de la gelera i et fan beure amb l'aigua, i ja posen l'aigua, que amb els gerros posen una pastilla de sodi, perquè saben molt bé que, teòricament, pot tenir problemes després de la nit. Aquests guardes, això ja ho fan fa molt de temps que ho fan, i les aigües embotellades, després veureu, sorprenentment, allò Miquel que va fer el Puigverd, de dir totes les aigües per evitar els càlculs renals. Hi ha un article d'abans amb molta gent de Puigverd que diuen, fan un repàs de totes les aigües que hi ha fa 10 anys al mercat, les que porten sodi, quan els porten, i que dius, per vegades, després ho veureu, moltes porten hipossòdiques perquè hi ha la idea que has d'hidratar pel ronyó, però aquestes a vegades no funcionen amb el dia a dia si fas a la muntanya. La definició de la Unitat Europea en aquests moments del 2012 és la següent. Una beguda isotònica ha de ser solucions electrolítiques, una beguda isotònica i calòrica ha de contenir sodi de 20 a 50 mil·limols per litre, equivalent a aquests mil·ligrams. Energia, de 80 a 360 kilocalories per litre. Hidrats de carboni, això és interessant. 75% d'energia han de ser hidrats de carboni d'índex glicèmic elevat. És a dir, molts porten glucosa, fructosa, però a tope. Les barretes aquestes dels ciclistes, el 70% és glucosa. Sí que és veritat, si us en recordeu, quan érem joves, portaven glucosa, no sé com es deia, uns components de glucosa que ens els preníem en discussió. Que produïa?
una hiperpotassèmia. Una hipopotassèmia estimulava la insulina i el potassi, que és intracel·lular, se'n va una vegada dintre. Hi havia moltes rampes per hipopotassèmia. És sorprenent, això ho feia molt malament, no? El magnesi no, ja ho diem, perquè el magnesi, quan hi ha hiponatrèmia, hi ha hipomagnesèmia a nivell de superanals, es regula malament. Llavors, fixeu-vos-hi que, bueno, aquests índexs elevat a nivell de gallins, Miguel Seria, les patates cuites, la síndia, el pa blanc, arròs i tal, té un índex glicèmic de més de 70. Això, els que són diabètics, ja els diuen, escolta, vagi la major, perquè això, cuidado, augmenta ràpidament la glucosa. Un glicèmic mitjà seria, aquí entren algunes canyips, panses prunes seques, la patata bullida, i l'índex glicèmic baix, serien els fruits secs, la majoria, i la fructosa ja està. Això és el que recomana, amb una osmolaritat de 200 a 300 mil·limol per quilo. Estem parlant de solucions sòlides que has de barrejar amb aigua i que, per tant, llavors són mil·limols per litre, però en aquests moments equival a 200, a 270, entre 270 i 300 seria el normal. Vaig passar ràpid o... Vaig passar ràpid, Miguel. Vaig bé de tot. De... Sí? Aviseu-me, perquè ens esperem. Bé, fixeu-vos-hi, això és sorprenent. Aquesta llista, veieu a l'esquerra, és... La llista a l'esquerra és el que diu Puigverd de la revisió de quasi 200 marques, 180 marques, impressionant. Fixeu-vos-hi, la definició que hem dit abans hauria de ser els 20-80 grams, hipotòniques menys 200, 60? Sí, sí, vale. Sí, o sigui, la que compleix més és l'aigua, el bitxí català, amb gas. Té 49 i 47,6, que un té bicarbonat, passa el bicarbonat a sodi, 49-47. Pombella, 0,57. Bezoia, 0,10. Beri, 0,04. És a dir, Agbar, vaig mirar Sant Just, vaig trucar a l'Agbar, escolta, i dic, Sant Just tenim 2,43, mínim, o sigui que també és una hipossòdica d'aquestes. O fixeu-vos-hi, esclar, si tu prens aigua d'aquestes, que és la majoria que prenen, ara, com moltes fonts públiques no es pot veure aigua, la gent ja porta els botellins d'aquest tipus. Clar, fas una excursió amb aquest tipus de poca sal, i clar, tens un problema seriós, perquè normalment són poques. Llavors, aquí, per exemple, he agafat quatre marques. L'Isostar, que va amb aquesta presentació, el Sodis 36, és a dir, que està dintre els límits, en tinc com a dos comprimits amb 500 d'aigua. És a dir, omplo una, per exemple, una cantimplora amb quatre comprimits amb un litre d'aigua. I això dona 36. Això veieu que són sacarosa i fructosa, encara la fructosa és de poc índex, amb autotoxina és índex mitjà, 296 compleix, i l'energia 292. Fixeu-vos-hi l'Aquarius. L'Aquarius i el Gatorade no tenen res a veure. L'Aquarius no està pensat per rehidratació. Per mi, no sé. 22, encara compleix amb el sodi, glucosa, índex glicèmic alt, l'osmolaritat compleix, però vaig fer un estudi que si volguéssim amb el sodi que porta, això quasi hauríem de portar 6 litres d'Aquarius en una excursió de Teresa Pirenaica. El Gatorade s'assembla bastant, som bastant marques. I el Flectomin, que vaig mirar, efectivament, ells diuen que s'han de posar aquests 10 sobres, aquests 20 grams amb 200, jo crec que s'hauria posat 250, perquè l'osmolaritat és massa alta i per poder diarrea. 552, hauríem de dir-li més el preparat. I el Cliquín Serra, que és el convidat, només, clar, més telidina, 72 de sodi, el qual compleix, efectivament. És interessant perquè vaig anar allà a l'esclat i vaig a la part de farmàcia i dic, segur que en tenen. Litines? Jo, què? Litines? Què, litines? Jo no sé, vaig al Caplau, litines? L'últim vaig tindre que anar a la farmàcia i dic, escolta, el tenien amagat allà, a Litina Serra, i bueno, t'ho porto, i vaig poder fer els experiments amb Litina Serra, perquè en aquell moment no en tenien, no? És interessant també l'aigua que porta. Les begudes porten el quasi del 80% d'aigua. La llet i sucs, també el quasi 90%, la cervesa un 85-95%. És a dir que hi ha molts components que mengem o que portem al menjar que per a mi porten aigua. Els fruites, fixeu-vos-hi, quasi un 95%. Com hauríem de planificar l'hidratació en l'exemple anterior? Recordeu que perdíem 3.048, aquell de la que es veia l'excursió a les muntanyes, en 7 hores 15, en desnivells negatius, en els 3.048 mil·lilitres de suor corresponen a sodi entre 92 i 152, o arrodonim, per dir una quantitat, a 112 mil·limols per dia. Aquella excursió, teòricament, vam perdre això.
Llavors jo vaig fer l'estudi amb la presentació de cada una, doncs la pauta durant el dia, tindria que ser, doncs, si fos a l'isostar, un comprimit al matí, un comprimit amb un litre d'aigua, un comprimit amb un litre d'aigua i res, no? L'Aquarius hauries de portar 5 litres al dia a la motxilla per complir el sodi que necessites. I el gatoret ja no l'he fet. El flectomín, doncs, està bastant igualat, està bé. I l'itinerari, fixeu-vos-hi, un sobre al matí, mig sobre a la tarda i res a la nit. És a dir que amb un sobre i mig passaves tranquil·lament tot el dia amb partida de sodi i ho tenies perfectament controlat. Les calories, com sabeu, això ho sap molt bé d'això. Què? Als hospitals que fem, calculem les calories mínimes, o abans el mínim, amb homes o dones, amb un Mifri Sant George, que és el pes, alçada i l'edat, que redueix, i sumem la termogènesi, sempre hem de sumar un 10% més de calories degut a la termogènesi aquesta dels menjars, de la... I després, segons l'exercici, aquí un exercici de muntanya, és aproximadament un 20-25% més de calories. A partir d'aquí vaig calcular que el pes de la motxilla era 15 quilos, la temperatura mitja era 25 graus i, bueno, abans després ho calcularem, definim els ganyips amb Miquel, definim els ganyips, barreja fruits secs, oleaginosos i greixos insaturats i omega-3, avellanes, ametlles i nous. Fruits secs deshidratats, aminats de carboni, panses, figues seques i prunes seques. És interessant les prunes, eh? Després ho veurem. Últimament, quan jo estava a l'hospital, Carles, hi havia molta gent que perdia potassi, per el que sigui, eh? Perquè, per vòmits i tal, diuresis, i llavors vaig arribar a la conclusió que tres figues seques portaven el mateix potassi que un boicà. Vaig analitzar-ho i portaven quasi el mateix, tres figues seques que un boicà. Llavors vam canviar els malalts que tenien a nivell ambulatori, hipopotassèmia per pèrdues i tal, vam posar amb això i, escolta, oli molt llum. Si eren diabètics, això funcionava, perquè la càrrega d'hidrats de carbó era molt alta. En aquells moments que vam fer aquest estudi, quan estem parlant d'aquesta travessa, no, els dàtils no estaven... Tenies que anar amb tendes especialitzades per trobar els dàtils, els abercocs secs, pistatxos, ni parlar-hi, el musli va ser després, ja a partir dels 90, no? Així que l'única experiència que teníem era amb aquesta cosa. D'aquí és allò que us he dit dels figues seques. Fixeu-vos, això era avellanes. Això són unitats en 100 grams quilocalories per unitat. El que donen més és les figues seques, les panses i les prunes seques. Que donen molta caloria. Fixeu-vos, amb 10 unitats, en 10 grams, unitats en 100 grams, en 10 unitats són 24 kilocalories, que teòricament està bé. I a nivell d'aigua, amb energia és el plàtan, i amb aigua era, dintre de les fruites, la taronja. Perdona, la llimona. Funciona amb la taronja, quasi són semblants. I aquí vaig fer un repàs dels oligoelements. Així, per exemple, les avellanes, les ametlles, fixeu-vos-hi bé, amb fruits secs deshidratats. El que en té més amb magnesi són les avellanes, les ametlles. Sabeu que a Catalunya hi ha dos grans dèficits. El magnesi i l'àcid fòlic, és a dir, això, cosa que no passa a la maceta. A la maceta tenen el magnesi, tu te'n vas a la dutxa, amb aquell sabó, abans quan era el lagarto, a Barcelona no sortia espuma, vull dir que t'anaves a la dutxa, pum, feia espuma, hi ha més magnesi. I després l'àcid fòlic, hi ha molta pobresa d'àcid fòlic a Barcelona. És un problema que no entenc, no s'ha suplementat, però és bastant sèrio. Clar, ara se suplementa el postpartum, doncs se suplementa del poc. A nivell de veure cada dia és molt poc. I, per exemple, les ametlles compleixen bastanta cosa d'aquesta. Els anous és el zenc, que acaba gastant, sobretot el tancament de ferides és importantíssim, tancar les ferides. Figues seques, jo hem vist el sodi i potassi. Les panses no té cap mitjana, però normalment totes compleixen. I amb àcid fòlic, fixeu-vos-hi que el que té més són les anous. I sempre no sé si la ratafia amb les anous. És a dir, és una cosa sèria, ho estic estudiant, és que sempre hi ha un arbre davant de les masies per la malaltia que hi ha a la masia. És a dir, si hi ha un magraner, és que els nens petits tenen cucs i la magrana, el suc de magrana, i sobretot allò, aquella fusta que hi ha a l'interior, funciona. Jo a les anous suposo que era per la ratafia. No, bueno, la ratafia devia ser en els brots. Però, esclar, tens
tens una sèrie d'avantatges que, en context, l'àcid fòlic és important. I, bueno, doncs és interessant, ho estic fent i té una relació a vegades amb la malaltia que ha o ha hagut durant el temps. Retornem a aquella excursió de les calories, és una dona de 40 anys o un home també amb 70 quilos, 75 anys, i que teòricament han de necessitar aproximadament un mínim de 600 calories per hora. L'excursió ha durat, són 3.750 calories, agafem el mínim. I aquí veureu una cosa. Teòricament, jo quan vaig fer la travessa al Pirineu de la primera part de Cap Viga, a la Salut, vaig a primar quasi 5 quilos. Ja menges, vas al refugi. El que fas amb el refugi és el següent. El dia abans que és a dormir, sopes molt bé el refugi, et donen l'esmorzar, llavors et donen un entrepà durant tot el dia, puguis mantenir fins a l'altre refugi per poder sopar. Doncs clar, la despesa energètica és super això, no? I aquesta, doncs, efectivament, ja veureu que les calories eren... Al dematí ens van fer una llisca de pa, un pernil, més un got de llet. Vam ganyir pa a les prunes a mitja pujada, segona ganyipada a baix, al segon refugi, tercera aquí, i fèiem un gran sopar al refugi. Vam amb sopa, bé, un sopar d'aquells productius, però clar, el dèficit només amb aquest eren, tampoc no és gaire, però sí, quasi 2.625 quilocalories que vam perdre aquest dia, que no vam aprofitar. Amb aigua, fixeu-vos-hi, també un dèficit important, 200 de llet d'esmorzar, després el litines que havíem pres, però també hi havia un dèficit important d'aigua. I el sodi, gràcies al pernil i els litines, vam complir amb el que havíem previst que ens sent. I què diuen les altres societats? Abans de l'exercici, tant l'American Dietetic Association, els dietistes de Canadà, American College of Sports Medicine, teòricament, abans de l'exercici, 4 hores abans, hauria de ser, que no es fa mai, persones de 60-70 quilos, aproximadament un got d'aigua o beguda isotònica hipocalòrica. És a dir, teòricament, doncs veureu l'enquesta, el que va fer la major gent és prendre el cafè en llet que vas anar al refugi i després es va veure els gots d'aigua. La hidratació tan immediata no funciona. Hauria de ser abans, però clar, no t'aixecaràs a les 4 del matí i de tard, no, és complicat. Però l'exercici, recordar que el calor i ambients secs es poden produir evaporació. Les pèrdues solo depenen de l'exercici, oscil·len entre 0,3 i 2,4 litres per hora. Excursió d'alta muntanya a marató, el marató serien 2,4 litres per hora. És que és molt, això. Jo no sé, considerat en aquella gent. Vaig veure l'olla de Núria que va fer la TV3. I, bueno, hi havia llocs de recomposició, però van tan ràpids que no crec ni que veuen aigua. Bueno. I per tant, a menys 130, resulta la sudació intensa i no s'usen els peus de sodi. Les rampes estan associades amb la deshidratació, dèficits d'electròlits de potassi i magnesi. Molt interessant el magnesi, que sempre hem oblidat. I atenció, molt important. Jo encara quan vaig a excursió no faig servir les suadores aquelles que sues, però no se't queda blanca la suor a la camisa o a la motxilla, que allò blanc és la sal. En aquests moments les suadores aquestes, sabeu que es posen les suadores, que tu ara vas a excursió o fas un exercici, sues però no queda la suor a la camisa, ho coneixeu. Doncs això en aquests moments ho estan estudiant perquè hi ha un augment de pèrdua de sodi. Es veu que el pas, i quan fas la crosta aquella, fas cada més, però quan verdament estàs al començament, clar, tot allò s'evapora, i en aquests dies he volgut buscar estudis per internet, no he trobat res d'això. Però ho diuen els col·legis aquests americans i canadencs que això s'hauria de revisar. I que després l'exercici veure 450-550 per cada 0,15 per la pes, que no es fa perquè no es pesa mai. En condicions ambientals, augmentar la deshidratació quan la temperatura externa és superior al corporal, el calor no es pot dissipar, a més de reduir totalment el potencial. En ambients molt freds, us fem deshidratació per veure poc, això és... Quan fem excursions d'esquí de muntanya, quasi no bevies aigua. No beus aigua. I clar, hi ha la radiació de la neu, que és importantíssima. I a partir dels 1.500 metres, la conseqüència de diversitat obligatòria, una elevada pèrdua d'aigua respiratòria acompanya la disminució de la gana. Això és interessant. Quan es va posar de moda a Núria, als anys 1920, sí que estic fent un estudi sobre els Sant Justencs, es va posar, com anar a Montserrat, després de Montserrat, el Cremalleres de 1931, molta gent va anar a Núria. Primer, sabeu que a Núria, si poses les senyores que no tenien fills, posaven el cap dins de l'olla i teòricament es va haver tot un dels anys 20, dels 20-30, molta gent que va anar a Núria, tot el camí, no sé si ho heu fet mai, de Canals fins a dalt, que té la marinera, per pujar allò. I la gent no sap que pujar, per exemple, el dia abans en cremallera, arribes a Ribes i te'n vas a dormir a Núria, aquella nit no dorms. Hi ha un hiper...
noradrenalina que no dorms. És, dir, és com allò del mal d'alçada, moderat, però hi ha mal d'alçada. Eh? Estàs agitat, no. Per tant, això és interessant de saber. Fios, i ara vaig, el més que us agrada més, aquest companys que els vaig dir, escolta, jo sempre vinc, i ara fa 4 o 5 anys que no vinc perquè amb totes les pròtesis no puc anar a dalt de muntanya, em sap greu, però ja, veiem què tenim de fer. Llavors, escolta, mira, anem des del refugi Espumoso, pujarem al coll del Gran Faix i pujarem al 3.000, que a l'altre costat hi ha, precisament, aquell refugi Balón, aquella excursió que heu vist, està a l'altre costat. I llavors, dic, escolta, medeix-me, per favor, la humitat i les temperatures en aquests espais. Vaig calcular que tenien que prendre, teòricament, 3.907 litres al dia d'aigua amb aquesta excursió. I, fixeu-vos-hi bé, l'enquesta era els dos refugis sols vas prendre cafè amb llet? Sí, una persona. No, a més vaig veure aigua, un suc, 200, és a dir, màxim 200 mil·lilitres més, qual tenien que haver sigut una mica més, clar, no et veus 400 de cop, però una mica just. Quin volum era la vostra cantimplora? 1,5 litres, 2,6 litres, portava camell bac, que és la solució, dues persones. És a dir, portaven aquesta motxilla amb aigua. Vas ganyar pel coll de faixa abans que pujessin. Doncs fruits secs i fruita, a dos diuen que dels 13 tant van prendre fruites com van prendre fruits secs. Poca quantitat. A la baixada del coll, cap al refugi, vas veure aigua de les sabderes, si positiu, quants globs? Un glob, això vaig calcular. Vaig fer un glob, 70 mil·lilitres d'aigua, més o menys. Dos persones només van veure tres cops. És a dir, dels 13 només van parar dues persones a veure aigua. Van reomplir el cantimplora perquè els tenien buides tres persones més. Abans d'arribar al refugi vas tenir sensació de set. 11, sí, els 11 excursionistes, excepte els que portaven la motxilla d'aigua a darrere. Sí, sensació de set en tenien tots abans d'arribar. Sí que això no. Quan vas arribar al refugi, què vas prendre? Aigua, cervesa, majorment una cervesa més un quart d'os d'aigua. Vas tenir que aixecar-te per aigua, quasi la meitat van tenir que aixecar-te perquè tenien set. Si saps el resultat, ben hidratats, dues persones, una portava camell bac, i l'altra persona, que no ho portava, estava molt, a veure, molt identificada en veure perquè era un monorreno, que havien operat el ronyó fa un any i li van dir, escolta, has de beure aigua. I estava molt, beure aigua, tenia que beure aigua durant tota l'excursió. I l'altra era una que portava la bossa aquesta. Si saps que de situació moderna i severa se'n van quasi a 6 persones, la meitat, eh? I que déu-n'hi-do. Que... Ah, la majoria d'aquest estudi no prenia ni sostar ni coses d'aquestes que portaven. No van poder estudiar el sodi, que ara tenies un anàlisi de sang i tot, o pipí, i tampoc portaven ni sostar ni bodes isotòniques. Recomanacions generals per l'ingesta és observar abans d'iniciar l'excursió si portem aigua suficient i planificar els llocs habitualment. Veure suficient però no veure massa, veure les quantitats necessàries per compensar pèrdues de fluids, sobretot per suor. Iniciar l'excursió a un ritme suau lent que facilita la fase d'escalfament, això a vegades no es fa, en el costat dels Alps, però aquells guies que van quasi sembla que no caminin, pim, pam, i aquí la gent, això es nota molt, els que no hi ha gaire, volen anar ràpid, llavors el primer deixaria estar emparats. Els letines i gallins vistes del coneixement actual no estaven mal pensats. Un dels hàndicaps era el sabor salat que deien que deixava els ganyips. Llavors portàvem la llimona per evitar això. A causa de la boca seca, ens estàvem, sobretot... Ah, una cosa important. A causa de la boca seca, era difícil la ingesta de fruits secs. Això és important. És a dir, que quan tu tens la boca seca, els fruits secs, si no és prunes, coses, figues de seca, prunes... Té que ser una cosa amb malentona perquè, si no, no te'ls prens. Les mesures, si regeu el refugi més de 200, un cafè amb llet, intenteu abans de sortir prendre un altre got, que no estigui molt freda, intenteu beure més de 300 litres de cop, ja que pot augmentar agudament gàstric. I em sembla que això és al final. Intenteu no beure aigua de neu directa per la falta de sodi. Prepareu una beguda isotònica, ja que l'aigua de neu no porta sals. I el fred augmenta el trànsit, buides més ràpidament, però si no diarrees. Veure abans de tenir set és recomanable una ascensió de 1.000 metres, realitzar 4 o 5 parades, que aquests nois no van fer, però van anar fins al coll, ja van parar, i a la baixada van parar perquè tenien una mica de set, però clar, no van fer els deures ben fets. I menjar petites quantitats de ganyips, per exemple, recordar un mínim de 2 parades a la baixada. Cal portar la cantimplora a mà. És a dir, molta gent no veu perquè la cantimplora està dintre. Ja, tinc que parar i treure la cantimplora. Recomanable, més que veure un glob, portar un got,
és important més que glops, portar un got, a vegades porta menys gots perquè pesa i tal. I és el sistema, el Camel Black. El Camel Black té un problema, és que té molt gust a plàstic. No està resolt això. És a dir, ostres, jo diria que no sé si han fet estudis de la toxicitat, perquè la veritat és que veus amb allò, saps allò del plàstic? No pot ser gaire bo. Bueno, i per acabar, moltes gràcies per la vostra atenció. De veritat.